Bueno, simplement apareix per així, per a dir-vos que ens sap molt mal no estar avui ahí, però que lo primer és lo primer. Bueno, esteu ahí de festa i jo estic així fent exàmens. No, però en sèrio, espero que gaudiu molt esta nit, perquè s'ho mereixeu totes i tots, per estos 2 anys durs que han sigut, que tots ho sabem. I no res, que ho passeu molt bé, que jo us trobem molt a faltar. I vos deixo així un detall, en especial vull dedicar-li a la meva classe, així que, no sé.